S'apropa l'estiu i amb ell els plans per preparar les vacances. Les agències de viatges són un bon recurs per organitzar aquell viatge que tant esperem, però és important conèixer quins són els nostres drets com a consumidors davant d'aquest tipus de servei. En primer lloc, hem de saber que hi ha diferents tipus d'agències de viatges. Les majoristes organitzen viatges i els venen a d'altres agències perquè els comercialitzin. Són les detallistes, doncs, les encarregades de vendre els productes directament al consumidor, ja sigui en persona o via internet. Al mateix temps, però, les detallistes també poden organitzar viatges i oferir-los directament al consumidor. Un dels viatges més habituals són els viatges combinats. Aquests consten com a mínim de transport, allotjament i d'altres serveis turístics, com les excursions alternatives. Abans de contractar un viatge combinat, ens han de donar per escrit tota la informació relativa al viatge. A més, hem de tenir en compte que l'agència ens pot demanar fins a un 40% de l'import total en concepte de dipòsit. El contracte que firmem també ha de contenir unes dades mínimes com la informació del trajecte, la destinació, el tipus d'allotjament, l'itinerari, el preu del viatge o el nom i l'adreça de l'agència organitzadora i venedora final, entre d'altres. Aquest contracte és vinculant i, per tant, és molt important que contempli tots els elements del viatge, ja que si hi hagués algun incident, aquest document seria la nostra garantia a l'hora de reclamar. Hem de tenir en compte també que el preu del viatge pot estar subjecte a variacions en 3 casos concrets. El preu dels viatges és un preu que és vinculant i només la normativa estableix la possibilitat de que els preus es puguin modificar fins 20 dies abans de la sortida, quan és perquè repercuteixen variacions en el preu, increments degut a un increment substancial del preu del carburant, una taxa nova, un increment d'una taxa d'un impost, o quan hi ha una variació amb la moneda que s'ha fet el càlcul, la cotització del viatge. Existeix també la possibilitat que algun imprevist provoqui la cancel·lació del viatge. En aquests casos, l'agència de viatges haurà de respondre davant del client. Quan l'agència de viatges cancel·la un viatge perquè no ha fet un mínim de grup, perquè ha tingut un problema tècnic o ha cancel·lat una operació especial que tenia prevista, l'agència de viatges té l'obligació de buscar un producte alternatiu o fer la devolució de l'import dels diners. En el cas que aquesta cancel·lació sigui en menys de 2 mesos abans de la sortida i hi hagi, diguem-ne, un perjudici directe pel client final, podria demanar inclús una petita indemnització en concepte d'aquest canvi de plans a darrera hora. No oblidem, però, que si és l'usuari qui cancel·la el servei, també haurà de respondre davant l'empresa. En concret, haurà de pagar les despeses de gestió i anul·lació i, fins i tot si escau, una penalització que variarà en funció dels dies que faltin per l'inici del viatge. Des de l'Agència Catalana del Consum es fa també un especial èmfasi perquè els usuaris abans de viatjar comprovin que tenen tota la documentació vigent, que tots els membres de la família consten en els documents oficials i en els casos que sigui necessari es realitzin les vacunacions reglamentàries. Aquests 2 elements són de vital importància, ja que en molts països no es permet l'entrada d'aquelles persones que no compleixin aquests requisits. Per més informació, podeu consultar el web www.consum.cat.